Benvinguts al canal Van 2000. Bé, amb aquest tutorial ja farem un primer esclatx. Amb aquests personatges que teníem, amb el pingüí que teníem per aquí i aquest, el senyor aquest de la barca, farem una petita història per veure com interactuen els dos personatges. Primer començarem a programar el que és el pingüí que el tenim aquí. Doncs, com sempre, direm que quan prema la bandera verda, voldrem que aquest pingüí doni 5 passos. I farem que doni 5 passos cap endavant. Clicant aquí, com veiem al camp d'enrere. Després el que farem serà que s'aturi. I li direm que enviï un missatge. Doncs per enviar un missatge és aquesta d'aquí. Els missatges, per enviar-los, hem d'escollir un color. Per exemple, aquí escollirem el color verd. I aquí li enviarem el missatge. Doncs al senyor de la barca. I al senyor de la barca li direm que quan rebi el missatge de color vermell, avanci, com va cap a l'esquerra, doncs avanci 4 passes, per exemple. Farem 4 passes cap a l'esquerra i digui alguna cosa. En lloc de dir hola, li direm que faci una pregunta. Li direm: Això és el Pol Nord? Això és el Pol Nord? Molt bé. I un cop hagi acabat, li direm que enviï un missatge al pingüí. Li enviarà un missatge i aquí, per diferenciar-lo, agafarem, per exemple, que sigui de color verd. Anem a veure el pingüí. Ara li direm que el pingüí, quan rebi aquest missatge de color verd, contesti i digui... I ens dirà, no, és el Pol Sud. Pobre marino. I li enviï un missatge al senyor de la barca. Doncs li farem que enviï un missatge al senyor de la barca. I ara el que li farem serà que sigui, per exemple, el deixarem d'aquí, de color taronja, el deixarem aquí. I què farà el pobre senyor de la barca quan rebi el missatge de color taronja? Doncs li farem que es faci 2 cops més gran, o li posarem 3 cops més gran. 3 cops més gran, i després li direm que faci 3 cops més petit perquè es quedi de la mateixa alçada. I li farem que giri cua, que marxi. I per exemple li farem que marxi, com l'hem posat aquí, l'hem posat 4, doncs perquè torni a estar en aquesta mateixa posició, li direm que faci 4. I farem que desaparegui. Aquí tenim una opció de que desaparegui, doncs li farem que aquest desaparegui. I un cop ha fet això, que s'aturarà la nostra història. Doncs molt bé, posarem la pantalla gran i veurem a veure com funciona aquest primer esclatx. És això el Pol Nord? No, és el Pol Sud. Ara, i gira cua i desapareix. Molt bé, espero que us hagi agradat i ens veiem al següent tutorial de Van 2000.